canten els nens i nenes de tercer. És veritat, però t'imagines tenir un hipopòtam a una casa? M'agradaria molt, però crec que no seria possible. Mira, ja n'ha arribat els nens i nenes de 5 anys que ens cantaran tio música. T'imagines tenir un tio a casa que cagués guitarres? Endavant!